Gràcies, Txelo. I parlant de calor, la cosa és seriosa, perquè este mes de maig s'ha registrat rècord de morts per este motiu. Parlem de 101 persones, és el triple que en l'última dècada. De fet, en els últims 10 anys, més de 27.000 persones han mort per colps de calor a tot Espanya. Només l'any passat van morir 3.832 persones, la segona xifra més alta de la història. I si la calor els sorprèn este estiu per València, ahí va una possible alternativa. Si vostès van passejant per València en un dia calorós i assolejat i senten que necessiten resguardar-se de les altes temperatures, han de saber que la ciutat compta amb 39 espais com este. Edificis municipals com esta oficina de l'energia en el que hi ha habilitats refugis climàtics com esta sala. Així poden quedar-se el temps que necessiten, asseure, beure aigua i recuperar-se tranquil·lament. Cada districte de la ciutat compta almenys amb un refugi climàtic i estan oberts en horari d'atenció al públic, per exemple, en este cas, de 10 a 2 del migdia.